vam anunciar en el pla d'inversions una injecció important de diners en matèria d'administració electrònica i organització, com és, com són els 825.000 euros que es destinaran aquest any i l'any que ve a administració electrònica i organització interna, i per tant jo crec que és un pas endavant qualitatiu i quantitatiu també, perquè hi haurà moltes eines a l'abast i ens permetrà acabar amb el desplegament de l'administració electrònica. Sabeu que vam començar per la facturació electrònica i la facturació digital que ja estan implantades. Ara presentem el portal de la transparència i que aquest portal de la transparència abocarà també en la presentació al 2018 d'un nou portal web interactiu, on no només el portal web de la transparència tindrà un sentit particular d'informació als ciutadans, sinó que aquest portal web generalitzat doncs, serà una eina per fi interactiva on els ciutadans doncs, puguin presentar-hi queixes, on els regidors i regidores o caps o personal de la casa que ja es detallarà puguin anar a penjar les informacions necessàries per aquesta interacció amb el ciutadà, és a dir, una web més del segle XXI i més 3.0 que la que tenim ara i que tots coneixeu. Per tant, avancem cap a aquest model d'administració electrònica. És cert que ens hagués agradat fer-ho molt més ràpid, però la situació de contenció econòmica no ens va permetre mai invertir, perquè quan es parla ja de quasi 1 milió d'euros amb administració electrònica vol dir que inverteixes, que t'ho creus i que és un avanç molt important que jo crec